meu nom és Tiziano i sóc un brigada internacional italià, soldat voluntari al servei de la República. Fa unes setmanes que estic destinat a Bellesguard, una peculiar construcció a la part alta de la ciutat. Des de la part superior de la torre hi ha unes vistes impressionants sobre la ciutat, que en una altra època deurien ser molt boniques de veure. Ara, la visió de l'aviació enemiga constant-se i els constants bombardejos sobre Barcelona són imatges que m'atormenten. L'explosió, el so estrident de les alarmes i després, el silenci. El silenci de la mort, el silenci de la por.